seria un poc el consells metodològics, no? Per escriure. Per rebre la inspiració és més difícil. Ja, això sí. Picasso ja deia que les muses s'agafen treballant. Això és important. Vull dir, escriure és com qualsevol altra feina. És feina. Feina i feina. I quan teniu la idea al cap, primer, com us he explicat, doncs l'heu de treballar. Si és una idea molt imaginativa, doncs jo, per exemple, el que faig també moltes vegades, abans de documentar-me, si no estic parlant d'una novel·la que siga realista, és llegir. Com estic llegint sobre Bagdad, vaig llegir molta novel·la ara, molta poesia ara, per agarrar el to. I el que una persona que escriu és com un carnisser. Imagineu un carnisser. Pues imagineu un carnisser que no tinga els ganivets esmolats i tinga pues nosaltres també hem de tenir diccionaris a l'abast, hem de tenir cura de la llengua. Val? Bé, suposant que tot això ho tenim i el poseu a escriure i ja tenim... Doncs sou els millors crítics. Quan no vos saber una cosa, se tira, se llig, se torna a llegir i se torna a mirar. Mireu que no repetim, moltes vegades repetim els conceptes i altres vegades és el tu ja m'entens. A mi em passa que quan jo acabo una novel·la, com la tinc a ficar al cap, de vegades poso coses que no s'entenen. Sempre és bo que algú ens doni algun consell. Passar-ho a una altra persona. El que no significa que aquesta persona no s'ha de canviar la novel·la. Jo, per exemple, soc molt dura en això. A mi m'agrada que algú em faci les crítiques constructives, però no sóc capaç de canviar una novel·la perquè sí. Ara és bo que deixeu passar el temps, vull dir, acabeu-ho-te-la i deixeu-lo. I al cap d'una setmana torneu-lo a agafar i llegiu-lo. Ara ja tenim la novel·la o l'altre, d'acord? Què fem? Heu de presentar a premis. És a dir, si voleu ser escriptors, heu de tenir la vostra obra publicada. I això no és fàcil. El que m'ha passat a mi no és normal. També us dic que portar-ho a les editorials no és la millor manera de que te publiquen, perquè les editorials tenen molts originals. La millor manera és presentar-se a un premi.